el tercer vídeo d'iniciació al cant i tècnica vocal. Avui us parlaré dels registres de la veu i us anirà bé conèixer els registres de la veu per poder cantar aguts i greus. Comencem amb un exercici pràctic. Posem la mà aquí i cantarem una nota greu, qualsevol. Noteu que vibra el pit? Ara, en canvi, cantarem una nota aguda. Noteu que aquesta vibració ha desaparegut? Doncs això és perquè la veu està a dos registres diferents. Què vol dir? Vol dir que la veu ressona a llocs diferents del nostre cos, depenent de si és un agut o un greu. El món dels registres és un món controvertit entre els cantants. Aquí, com es diu popularment, cada maestrillo tiene su librillo, i cadascú diu un número diferent de registres. Si parlem de logopedes, en el món de la logopèdia es parlen de dos mecanismes, del mecanisme 1 i el mecanisme 2. En el cant hi ha profes de cant que diuen que n'hi ha 3, hi ha profes de cant que mantenen que n'hi ha 2, i jo, que tinc la meva pròpia nomenclatura, doncs n'he posat 5 a la veu femenina i 3 a la veu masculina. Al meu entendre, els 5 registres de la veu femenina són, sempre anem de greu a agut, d'acord? El registre de pit, el registre mixte, el registre de cap, el registre de chihuahua, per cert, aquest me l'he inventat jo, no el trobareu a cap llibre de pedagogia vocal, i el registre de xiulet, que us dic com es diu en anglès, perquè si ho voleu buscar un YouTube, en anglès us sortiran molts exemples de què és. Es diu whistle voice. Sí? I com són els registres masculins? Jo crec que n'hi ha 3. Pit, cap i falset. El tema dels registres és un tema flexible. Ja us he dit que no tots els professors de cant es posen d'acord respecte a quants registres hi ha a la veu. Hi ha profes que diuen que la veu de falset, el falset també pot ser femení. I és cert, però us explico ara per què jo no el considero femení. A la veu de falset, la corda vocal està formada per diverses capes, no? Hi ha una capa muscular, hi ha un espai que se'n diu l'espai de Ranke, hi ha diverses coses, diverses capes. I en el registre de falset, només la part més externa de les cordes vocals vibra. I a les dones això també passa. Podem fer una veu molt etèria, com molt aèria, que això podria ser falset. Però la laringe i les cordes vocals masculines i femenines són diferents. Bàsicament la mida, no res més. Però les dels homes són més gruixudes i tenen més massa muscular, i llavors quan passen a falset, la veu masculina fa un cataclec que la veu femenina no fa. I per això prefereixo mantenir el terme de falset exclusivament pels homes i no per les dones. Tot i que ja us comento que hi ha molts professors de cant que afirmen que la veu de falset també és femenina. Què és la veu de falset a l'home? Doncs quan un home imita una veu de nen o una veu de noia, normalment fa veu de falset. Jo no ho puc reproduir perquè sóc noia, per tant, no puc reproduir aquest cataclec. Llavors, ara el que farem, em poso en mode femení, perquè em serà més fàcil il·lustrar-ho, però serveix igual pel mode masculí, eh? Tenim la veu de pit. Aquesta seria la veu greu, com us he dit. Per exemple, agafem aquesta nota. Ara passo a la veu de cap directament. Jo em noto les sensacions físiques de la veu de pit i la veu de cap molt, molt diferents. I és que el cant és una disciplina basada en les sensacions físiques. He de poder anticipar aquestes sensacions físiques. Si jo amb una partitura o amb una cançó veig que hi haurà un agut, he de poder pensar o anticipar. Quan vagi a cantar l'agut, la sensació física que tindré serà diferent a la sensació física dels greus. Anticipem milions de vegades en el nostre dia a dia, encara que no ens n'adonem.
Per exemple, si vosaltres mossegueu una poma, espereu que aquella poma tingui gust de poma i que no tingui un gust de taronja. Si de repent mosseguéssim la poma i tingués gust de taronja, ens en duríem un ensurt. O anticipem coses auditives. Si veiem un amic nostre, o un germà, o un familiar, i aquella persona comença a parlar i té una veu diferent a la que nosaltres ens esperem, també tindrà un ensurt, tindrem un ensurt, no? Per tant, en certa, aquestes anticipacions que fem contínuament a la nostra via diària també hi han de ser a l'hora de cantar. Jo sé que si m'estic movent per una zona greu i després he de cantar un agut, he d'esperar que la meva sensació física serà diferent quan arribi en aquest agut. Sí. Llavors, ara us donaré uns petits trucs per localitzar totes aquestes veus diferents i registres diferents que tenim. Pit. El que jo recomano és que la veu de pit sempre es tiri cap endavant. Cap endavant. Què vol dir cap endavant? Podem agafar de referència una veu de bruixa o una veu de pija. Mm? Ara faré una mica el burro, però bueno, així ens divertim. Veu de pija. Ai, escolta, que me n'he anat a esquiar aquest cap de setmana. Sí? Ho podeu fer vosaltres? Ai, escolta. Noteu que aquesta veu és molt nasal i molt tirada cap aquí? Doncs això ens interessa. No la deixarem de pija, la veuen els greus, però ens mourem per aquesta zona. O també podreu triar la bruixa. Si no us agrada tant la pija, podeu triar la bruixa. Us menjaré amb patates. Noteu que aquesta veu també està aquí? Va, us animo que la proveu. Doncs aquesta veu, aquesta ressonància d'aquí davant, serà la que ens interessa en els greus. Mm? Em salto la veu mixta. Després us explicaré per què. La veu de cap. El meu personatge per la veu de cap és una bleda. No una bleda verdura, sinó una princesa bleda. Una princesa bleda que sospira. Ai! On trobaré el meu príncep blau? Ai! Ah! Aquest serà el so de la veu de cap. La veu de chihuahua, la que us he dit que m'he inventat. Us imagineu que us demanaré que feu en aquesta veu? Que bordeu com un chihuahua. Això els homes no cal que ho facin, perquè és més aviat una cosa exclusiva de la veu femenina. Per tant, anem a bordar com un chihuahua. Aquesta ressonància és diferent respecte a la veu de bleda. Sí? Repassem. Greus. Veu de bruixa. O de pija. Ai, escolta. Veu de cap, bleda assolellada. Ai, on trobaré el príncep blau? Veu de chihuahua. Bordeu com un chihuahua. Au, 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 au. Sí? La veu de xiulet no la faig, perquè és un tema a part. És un món a part que habitualment no es fa servir. Per tant, no la menciono. Busqueu vídeos si us ve de gust descobrir una miqueta més sobre la veu mixta, la veu de xiulet. I la veu mixta què és? Doncs com que està entre dues aigües, entre pit i cap, podem triar si la volem tirar més cap a pit o si la volem tirar més cap a pat, més cap a cap. Ostres, això costa de dir, més cap a cap. Vale? Llavors, anem a posar una miqueta al piano. Els homes... Que els hi serveix la veu de pit exactament el mateix, tirar la veu cap endavant, a mesura que van cap als aguts han de passar veu de cap sense passar falset, i la veu de falset acostuma a ser una cosa bastant, bastant natural pels homes. I per tant, si imiteu un dibuix animat, segurament ja us sortirà. Sí? Llavors, anem a portar-ho al piano i avui us faré cantar una miqueta. Una cançó. Greu. Bleda, veu de cap. Veu de chihuahua. Sí? Llavors, ara ens hem de moure
per aquestes zones diferents. Hi ha un aspecte complicat quan hi ha en els registres de la veu i són aquestes transicions. Veieu? Aquestes transicions d'aquí. Què passa? Si anem cap aquí, aquestes notes seran massa agudes per ser veu de pit, però potser són massa greus per estar a registre mixta. Igualment, mireu aquest pas de mixta cap a cap, aquí també ens trobem unes notes que potser són massa agudes pel registre mixta, però encara són una mica massa greus pel registre de cap. I això és el que, amb la tècnica, el que fem és aprendre a allisar aquests passos de la veu. Se n'hi diuen passos de la veu o passaggio en el terme de bel canto. Sí? Llavors, què podem fer? Ara us ensenyaré què passa quan no entrenem aquests passos de la veu. Començo amb veu de pit i vaig a cap. I... Heu sentit com se m'ha trencat la veu? Bueno, això és algo que habitualment no volem que passi. Hi ha cantants que ho fan expressament i llavors si ho fan expressament perquè estèticament els agrada, endavant, eh? Però si no, el que ens interessa és fer-ho de tal manera que no es notin aquests passos de la veu. Llavors, el pas més important i el que us diré ara és el pas de la veu mixta o greu a la veu aguda. I aquí us he fet un dibuix. Una mica senzill, eh? Però bueno. I aquest dibuix no és del tot correcte. Us ho he fet molt gran. O sigui, aquí darrere hi hauria vèrtebres, hi hauria cervell, i això ocuparia la meitat. Però bueno, ho he fet així molt ample perquè es vegi. Si volem que anar cap a l'agut, el que hem de fer és... O sigui, contem que la veu surt per aquí, però que de sobte vol ressonar a la veu de cap i es fica aquí darrere. Jo la veu de cap la poso aquí darrere. Hi ha profes que la posen més amunt, jo sóc partidària de posar-la aquí darrere. Llavors, com ho fem perquè l'aire que ve així, de sobte, uop, es coli aquí darrere? Obrint la boca. Hem d'obrir la boca. La part de la boca que ens interessa que s'obri és aquesta d'aquí. Això són les dents, eh? Doncs la part que ens interessa que s'obri és aquesta part d'aquí darrere. I ja veureu què passa quan jo obro aquesta part d'aquí darrere. Jo puc fer... anem aquí. Ara no obriré la boca i ho faré malament. Faré que em tibi. Aquí m'està tibant molt. No sé si se sent, si s'aprecia, però jo em començo a notar que la cosa d'aquí m'està tibant i tensionant. Per tant, no vull. Què faré? Obriré la boca. I ara ja m'està passant sense cap problema. Obro la boca i espero que la veu se'm desviï cap enrere. Recordeu, el cant és de sensacions físiques. I per tant, si obrim la boca, provocarem uns canvis que farà que la veu que nosaltres sentim de sensació sigui diferent. No tingueu por d'aquests canvis. És precisament el que busquem. Sí? Busqueu la veu aquí, no aquí, aquí, per la veu de bleda, sí? Quan anem una mica més cap a l'agut, jo seguiré amb veu de bleda. Començo a notar que la veu m'està tibant un altre cop. Què vol dir? Que surto de la veu de cap per anar-me'n cap a la veu de Chihuahua. No és jo la que ho dic, no sóc jo la que ho dic. És la meva veu que s'està queixant, físicament està dient no pot seguir per aquí. Per tant, què faig? Bordo com un Chihuahua. Au, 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 au! I ja està, ja tinc la ressonància. És una ressonància que se situa més per aquí i no tant aquí darrere. I si us hi fixeu, la meva obertura de boca ja no és tan vertical, sinó que és una mica més horitzontal. I
i aquí ja no tinc tope i ja podria seguir cantant més cap a l'agut. Sí? Doncs apa, recopilació amb una cançó. Us poso deures, a veure si us animeu a cantar. Quina? Moltes felicitats. És una cançó que és bastant punyetera i que sempre que hi ha un aniversari es canta d'aquella manera. A veure si el proper aniversari que tinguem podem fer uns gorgoritos que deixaran a tothom impressionat. Comencem amb els greus. Respirem, recordem el que vam fer en els altres vídeos? Inspiració per la boca ampla. Sense pausa, expiració, sortida d'aire regular i sense entrebancs, i amb el tub llarg. Som-hi, anem a fer una respiració de recordatori. Molt bé, anem a cantar la primera frase. Aquesta és bastant greu, per tant la podem posar tota a veu de bruixa o a veu de pija. Tornem-hi. La següent també es manté en aquesta zona. I ara ve la frase maldita. Estem a dues zones diferents. Aquí estem a zona de bruixa i, en canvi, aquí estem a zona de bleda. Què hem dit que necessitem? Obrir la boca i tirar la veu cap enrere. I tornem a bruixa. I ara la següent frase. Com que és aguda la primera nota, començarem a bleda un altre cop. Boca oberta. Costa molt mantenir la boca oberta. Si no us en refieu de vosaltres mateixos, podeu o posar-vos davant d'un mirall o posar dos dits. I si us mossegueu, és que voleu tancar la boca. Sí? Última vegada, la canto sencera, a veure si em seguiu. Apa, aquí ho deixo. És un tema complicat, és un tema de molta pràctica, és a dir, que el que us recomano és que aneu fent veus. Jogueu amb la vostra veu. Deixeu que sigui flexible, que descobreixi espais nous. I en el proper vídeo, que serà l'últim, anirem una miqueta més enllà en quant a la ressonància i us explicaré algunes petites pistes, alguns petits trucs perquè pugueu cantar millor. D'acord? Fins la propera!